en un museo. Em presento jo mateixa, soc Mònica Alcindor, doctora arquitecta, treballo a una escola que hi ha a Portugal, que és l'Escola Superior Galícia, i jo tenia pensat una altra entrada, però la polèmica que ha sortit al voltant de la terminologia he pensat que canvio. Aleshores, per què? Una mica perquè ha sortit aquesta temàtica entre restauració i rehabilitació, i jo volia incidir que és un terme, és un camp que realment és polèmic i sempre ho serà. I de fet, nosaltres a la nostra escola, quan nosaltres expliquem als alumnes aquesta terminologia, donem un glossari de un diccionari francès, un diccionari anglès i un diccionari espanyol. I aleshores ens adonem que depenent dels països canvia. I després, un altre tema és que la terminologia i les paraules muden a través del temps i no són estanques. I aleshores, què passa en aquestes terminologies? Que realment, moltes vegades, es troben en límits. I aleshores, però, per puntualitzar aquesta xerrada que jo faré, la faré referent a la rehabilitació, entesa com aquestes actuacions on hi ha canvi d'ús realment, on hi ha també ampliacions i fins i tot enderroc. Vull dir que no és entès com a restauració, que tu portes aquest edifici a un estat que pensa que és l'estat seu que has de recuperar. No, no, és aquesta intervenció que es planteja des del punt de vista que tu l'estàs adaptant a una nova realitat, que l'estàs donant una habitabilitat per a les noves exigències dels temps. Des d'aquest punt de vista. De totes maneres, el que es farà en aquesta, o el que faré en aquesta intervenció realment serà una conjugació entre teories socials que estan, que ja estan recollides realment, la problemàtica que estan passant en molts camps de qualsevol activitat humana, però portada al món de la rehabilitació. I és per això que començo en aquesta primera imatge. Aquesta és una imatge de l'obra, però què vol dir aquesta imatge? Que realment hi ha unes teories socials que en principi el pare, el clàssic ha estat de Weber, que és la teoria de la burocratització, i que més tard ara estem en moments de globalització. I aleshores estan regint i realment estan influint molt en la manera en què es porta la rehabilitació avui en dia. I són límits que tenim i que moltes vegades passen desapercebuts, però condicionen moltíssim aquesta pràctica arquitectònica. Aleshores, aquesta xerrada estarà enfocada en quatre punts que passaré molt ràpid, sobretot el primer, perquè ja la primera comunicació que vaig fer el dimecres passat ja vaig parlar d'aquest tema. Després, l'èxit d'aquest nou sistema racional que s'està imposant a l'hora d'intervenir. Per últim, farem una petita classificació. Sabem perfectament que totes les classificacions sempre tenen una errada, però una petita classificació, que això va sortir d'un treball de camp que vaig fer durant la tesi doctoral, i per últim, unes conclusions. I aquestes conclusions a mi m'agradaria que fos també després punt de debat amb els invitats que tenim per la fila zero. Doncs, evidentment, aquí he posat una cita de Giddens. Giddens és un sociòleg que va escriure un llibre que té molta importància, que es diu Conseqüències de la modernitat, on ja explica que en aquesta època que ens trobem ara és on s'han donat canvis més sobtats i més grans. I sobretot si nosaltres comparem amb temps pretèrits. Aquest temps pretèrits, evidentment, també hi ha hagut canvis, hi ha hagut adaptacions, però els canvis que s'han donat ara són molt més bruscs i són molt més sobtats que en altres temps pretèrits han succeït. Per això val la pena una mica enfocar aquesta situació. I clar, i aquesta imatge és una mica bucòlica només per marcar la diferència entre el que són sistemes tradicionals i sistemes d'avui en dia més tecnificats i que segueix principis racionals. Aleshores, on són aquests canvis? Principalment són tres. El ritme de canvi. El ritme de canvi que nosaltres tenim avui en dia és molt més accelerat. Aleshores, no n'hi ha temps, fins i tot a nivell col·lectiu de la col·lectivitat, per assumir tots aquests canvis que estan modificant els nostres paisatges que sempre hem vist i que en qüestió de molt poc temps modifiquen. Després, l'àmbit de canvi.
Abans, encara que les coses canviessin, estava molt concentrada a una zona. Ara els canvis són globals, és això de la globalització. Hi ha llocs molt llunyans que estan comunicats i qualsevol canvi en un petit lloc realment té influència a llocs molt més llunyans. I després, un tercer, que això té una influència vital, capdal per als arquitectes en l'acte constructiu, que és el nou context tecnològic que està regit per les noves institucions que ha de ser la modernitat. Què vol dir això? Això vol dir que realment, quan vols aplicar un sistema tradicional, realment ja no tens cabuda, perquè el sistema i la societat que nosaltres tenim ara està molt més dirigida i està i té un control. El que passa és que és subtil, no és un control que vegis clarament una persona que et mana, que hagis de fer d'una manera o altra, sinó que les pressions que entens no et permeten fer d'una altra manera, sinó que el sistema t'està imposant. I això tindrà en nosaltres una influència. Aleshores, què ha passat això? Que realment aquestes tres coses que estem parlant, aquests canvis tan importants que han passat en tan poc temps i que estan tan bruscs, ha fet també revaloritzar el concepte de la masia una mica com a contrarrestar o com a en contra o una recuperació d'aquests jocs tradicionals. Aleshores, aquí la paraula que tenim aquí a dalt, que diu jocs antropològics, és una paraula estreta d'un antropòleg que es diu Marc Augé, que diu que són aquests jocs que tenen tres característiques principals: són relacionals, són referencials, són identitaris i són històrics. La masia reuneix perfectament aquestes tres coses, però això té importància al nivell de tots nosaltres. Aleshores, clar, aquí ve la pregunta. Si nosaltres teníem un sistema tradicional que estava funcionant, què ha passat perquè aquest nou sistema realment hagi aconseguit desplaçar i eliminar sistemes tradicionals i anys d'empirisme i de cultures locals? Doncs, i això és la teoria de Weber, que és un sociòleg, ho diu molt clarament. Principalment són quatre. Quatre que no podem oblidar, que encara que molta gent digui és que estem anant pitjor, realment tenen aquestes avantatges que permeten que societats de massa com som nosaltres, són societats de moltes persones, amb una gran individualització de tots nosaltres, es pugui gerir. Aleshores, què passa? Tenim càlcul. Aleshores, en el càlcul, tots aquests materials, tots aquests sistemes que es puguin calcular, tenen una capacitat de saber controlar el futur o les situacions que es poden generar. Després, eficàcia. És a dir, estem parlant d'un sistema que és molt eficaç a un problema concret, una solució concreta. Previsibilitat, això és molt important. Cada vegada es busca aquests sistemes que es permeten controlar què passarà per no tenir problemes de patologia, problemes de qualsevol tipus. I control. I control què vol dir? Que tu no vols delegar aquest sistema a la persona que ho vagi fer a veure si sap. Tu vols un sistema que no importa que ho faci, això sortirà tal com tu vols. I no has de controlar ni has de conèixer a ningú. Aquestes quatre situacions, aquestes quatre variables, és el que ha donat força a que sistemes tradicionals i tècniques tradicionals que es basaven en altres conceptes més globals i que tenien en compte molt més aspectes hagin quedat desplaçats, perquè no oblidem que abans nosaltres érem una comunitat més petita, tothom es coneixia, més o menys, però ja no passa això. Ara cada vegada som més individuals i la nostra societat és més gran. Aleshores, què ha generat tot això? Doncs tornem a recollir un concepte de Giddens. Són els sistemes experts. Són aquests sistemes experts que, en funció d'aquests principis racionals, el que han fet és que han assegurat una eficàcia sistèmica, però per tenir aquesta eficàcia sistèmica han esborrat i han deixat de banda sistemes tradicionals i perquè no et pot adaptar a cada cas particular. I això, evidentment, tindrà, dins de la rehabilitació de qualsevol arquitectura que sigui tradicional, tindrà un efecte. Quin és l'efecte principal que té? L'efecte principal que té, bueno, o en què es basa això? En dos concepcions molt clares: confiança i risc. Què vol dir confiança? Confiança en els principis racionals
en el que es basa aquest coneixement tècnic. Què vol dir confiança? Que cadascú de nosaltres, quan fica, quan es, entra dins un avió, no té por, perquè pensa, no, jo confio, sabran el que estan fent. Doncs això també passa més enllà quan nosaltres muntem dins d'un avió. Això també passa quan nosaltres hem de triar quin material utilitzem. Nosaltres pensem, no, ja ho han fet, la indústria ho ha verificat. I risc, risc com a consciència de quines són les amenaces que ens trobem a l'hora d'utilitzar això. Què passa quan utilitzem una cosa que és nova? Realment no sabem, o quan ens atrevem a fer alguna cosa que no és exactament el que està marcat per la normativa o el que està marcat o el que està donant tots aquests estudis científics. Doncs nosaltres no controlem exactament quins seran els resultats que poden arribar d'aquestes decisions. Llavors, aquestes dues situacions han donat el que es diu, han donat el que es diu que ha entrat a la nostra quotidianitat. Què vol dir que ha entrat a la nostra quotidianitat? Que encara que processos que sembla que són locals, realment estan regits per aquests principis racionals i actuen en àrees que principalment es consideren locals. Això està plenament relacionat amb el món de la rehabilitació. I aleshores el que farem ara és un petit abordatge més concret d'aquest concepte de la localització d'allò global. Això també surt d'un concepte sociològic de la sociòloga Saskia Sassen, que deia que cada vegada el que està passant és que hi ha una localització de jo global i una nacionalització de lo local. En aquest cas, que és la rehabilitació que nosaltres estem observant més l'àmbit més local, analitzarem en el cas concret del Baix Empordà pràctiques que s'utilitzen, que vol dir que són localització de joc global. I per això, perquè clar, sempre pots anar-te una mica de mare, ens concentrem més en el material com a protagonistes. Materials entesos tant com els seus contextos de producció, distribució i consum per tal de desvelar els límits d'aquest sistema. I aleshores, com a exemple, fiquem el tema de la calç groga, que aquí els arquitectes que han treballat al Baix Empordà coneixen molt bé. La calç groga. Què passa en la calç groga? Doncs passa el següent. Molts arquitectes utilitzen la calç groga pensant que és calç. Realment no és calç, és carbonat càlcic. És carbonat càlcic, però què fa? Doncs que quan es barreja amb ciment blanc, realment li dona aquesta tonalitat terrosa i aleshores sembla que encara estem conservant la imatge, que estem conservant aquesta textura i aquestes maneres de fer local. Realment el que es tracta són de repersonalització, vol dir de no perdre aquesta arrel però sense deixar els sistemes expert. Vol dir aquests sistemes que nosaltres hem parlat, que han buscat aquesta eficàcia sistèmica però han deixat de banda tot això que era d'una cultura local. Aleshores, jo aquesta part li dic jo, el ciment es disfressa, perquè cal fer el que està fent és això. Aquesta calç groga, el que és el carbonat càlcic, està molt, molt, molt ben triturat i aleshores, com es barreixes amb un ciment blanc que no tingui aquest color gris tan fort, agafa aquesta tonalitat. El podem anar, hem parlat del conglomerant aquest, bueno, que no és conglomerant. Ara podem parlar de la fusta. Què passa amb la fusta? Doncs la fusta té una situació diferent, però també podria dir el mateix. Si nosaltres intentem, per exemple, i una altra vegada utilitzem l'exemple del Baix Empordà, utilitzar arbres que siguin de procedència local, doncs no podrem. I no podrem per què? Perquè no trobarem la distribució de manera esporàdica. Per què? Perquè no hi ha interès, perquè el sistema li va molt millor i més eficaç portar arbres d'altres llocs i tenir una comercialització més fàcil o més rendible. I aleshores també passa una altra cosa. Això des d'aquest punt de vista no ho trobem o no ho podem o és més difícil trobar continuar a treballar en aquests materials locals. Però què passa? Des de l'altre punt de vista, què acaba passant? Que també es busca aquesta previsibilitat. I aleshores, moltes vegades, dins de les rehabilitacions comença a utilitzar o fusta laminada o fusta reciclada. En el problema, què passa? La fusta reciclada, nosaltres sabem ja que funciona molt bé,
d'acord, que dona menys patologia perquè no es mou tant i es controla més, si no es col·loca diferent en una posició diferent de la que sempre havia estat, però què problema té? Té una complicada gestió. No sempre pots trobar-la tan fàcilment i a vegades també els preus són més elevats. Quina és l'altra situació? Tenim fusta laminada. D'acord, la fusta laminada, aleshores aquí ja tenim una altra vegada l'entrada d'aquest sistema expert. Per què? Perquè al cap i a la fi el que és que t'assegura que tindràs menys problemes de moviment, tindràs menys problemes, i aleshores què es dedica? Es dedica aquell que és més conscient i però té problemes de diners o d'un pressupost limitat o té problemes d'evitar problemes de patologia de fusta que no està ben assecada o perquè ja no és tan fàcil en trobar-se, aleshores prefereixen utilitzar aquests sistemes. I si parlem de la pedra, doncs la pedra també passa el mateix. La pedra també veiem un cas clar de globalització. Per què? Perquè moltes vegades pedres de tota la vida que s'havien utilitzat en una determinada zona, ara no la podem trobar. Jo, abans de començar a fer la tesi, sempre pensava que aquestes pedres no es trobaven perquè s'havien exhaurit. No, és que aquestes pedres realment no tenen la qualitat necessària per poder estar dins del mercat. Per què? Perquè el seu públic potencial són només aquestes petites rehabilitacions de la zona. Què passa al final? Doncs el paleta s'ha d'anar a qualsevol lloc molt llunyà a buscar aquesta pedra que tingui una s'assembli cromàticament. Aleshores està passant altres processos de globalització. Vol dir que realment estem utilitzant materials que no són de la zona ni són els que sempre s'havien utilitzat en aquesta zona, sinó que hem d'anar més lluny. Aleshores, són això de localització de lo global. I aleshores, dit això una mica, això porta a fer una petita classificació en tot el risc que suposa la classificació dels tipus de rehabilitació. Sí, en aquest cas, si és, la paraula està entesa com canvi d'ús o ampliacions i modificacions de les seves obres, i trobem aquest primer tipus. Aquest primer tipus, que jo crec que també s'està passant com... ja va haver un moment, no?, que quan es va començar a restaurar, en aquest cas podem dir monuments, va venir una sèrie de teories d'intervenció. Aleshores, jo crec que ara mateix s'està donant un procés similar, però dins del que es considera un patrimoni menor, que sempre havia estat considerat patrimoni menor, que pot ser l'arquitectura tradicional. Dins d'aquesta podem tenir la masia. Què passa? Nosaltres, si ens recordem, tenim a Violet de Duc. La seva postura, Violet de Duc, era buscar l'arquitectura o aquest model ideal. No? Doncs moltes vegades, quan es rehabilita masia, es busca aquesta masia ideal que represente aquesta masia benestar i se modifica i canvia fins que tingui aquest aspecte de la masia de tota la vida. Després podem trobar una altra, que és aquesta de ruralització, podem dir, o de pàtina, que és aquesta que tot el que sigui antic ja té un valor en si mateix. I aleshores... aquesta seria com una segona manera d'intervenir en aquest tipus de patrimoni. Després podríem dir que trobem un tercer tipus, que és aquest que ja no s'amaga, que està utilitzant sistemes contemporanis, però no està utilitzant sistemes contemporanis amagant que està fent servir de l'era, sinó que ho especifica d'una manera clara. I després hem posat una última, i en aquesta no hi ha foto de cap masia. I per què? Perquè realment també hi ha un grup d'arquitectes que entre ells jo he volgut interessadament que vingués el Lluís Auqué, perquè crec que forma part d'aquest grup, que realment el que se n'adona d'una manera teòrica o d'una manera pràctica, que el que tenim és una dominació econòmica i tecnològica, i que nosaltres, quan volem fer servir tècniques tradicionals, a cap i a la fi, moltes vegades t'has de posar en contra del que diu la normativa, en contra de molta situació, t'has de tenir baralles amb paletes, has de tenir per continuar a fer les coses com s'havien fet sempre. I això, per això no té imatge, perquè el resultat d'aquesta lluita
no està en una imatge, és el que hi ha al darrere, el fons, el que va fer néixer aquesta arquitectura, que és més enllà de la búsqueda d'una imatge, és la búsqueda de sistemes de base social, i això s'ha perdut. I és això, és aquesta lluita perquè entendre la rehabilitació o la, bueno, jo sí dic rehabilitació, des d'aquest, gràcies, des d'aquest vessant. I aleshores, una altra vegada anem a enlaçar a les teories socials. Aquesta teoria de Weber tenia aquests quatre punts que hem dit, però tenia un cinquè punt molt clar, que es diu irracionalitat. Què diu? El que coneix Weber sap molt bé que diu que el sistema i aquests principis racionals que ens ajuden molt a gestionar moltes persones, una societat complexa i tot això, porta a un últim punt que és la irracionalitat del sistema. I això deia Weber que això ens faria estar dins d'una gàbia de ferro. I què? Doncs el que Weber decía que aquesta irracionalitat ens portava a deshumanitzar la feina de qualsevol treballador i treure la creativitat de les persones dins del nostre camp d'actuació, que és les intervencions dins d'un patrimoni, és que tenim pèrdua de pes de les condicions del joc. És a dir, que era focus tradicional de la cultura constructiva. En pos de sistemes d'assoliment tècnic més universal i en això pèrdua de tecnodiversitat. Al cap i a la fi que estem fent és que estem concentrats tots a poques maneres de fer. I altres maneres, hi ha altres maneres que s'han descobert, que s'han fet servir tot arreu i que s'han adaptat a les distintes condicions, s'estan perdent. Evidentment, hi ha persones i tècnics i arquitectes que estan lluitant perquè no hi hagi aquesta pèrdua. Però en principi és aquesta irracionalitat. I ja per acabar, i donar pas al professor Joan Curós, volia deixar aquesta definició de Lévi-Strauss. Lévi-Strauss sempre diu, és un antropòleg, jo que tinc un gran amor a l'antropologia, sempre diu que realment el progrés no vol dir sempre que sigui acumulatiu tots els coneixements. Cada vegada que nosaltres fem un pas endavant, no sempre és endavant, hi ha sempre un canvi de direcció i en aquest canvi de direcció hi ha algunes coses que es perden, hi ha altres que es guanya, però no tots automàticament vol dir anar cap endavant. I aleshores aquesta última imatge ve a ser una reflexió que jo penso que nosaltres com a arquitectes, penso que aquí té a veure molt l'arquitectura, hem de fer. Què vol dir? Ja no podem anar al darrere. Hi ha uns modus universals d'actuar que s'han imposat. Però nosaltres som conscients que hi ha una cultura local, a tot nivell i també constructiva, que s'està perdent. Doncs l'arquitecte està en una posició fronterissa, limítrofe entre el saber constructiu i el coneixement una mica més humanístic. I està en una posició idònia per intentar transformar aquesta gàbia de ferro que deia Weber en una gàbia de goma. I aquesta és la meva contribució.